Bona nit, bona nit, bona nit. Això és Barbàrie o Barbàrie, un programa d'esports, és a dir, de carrilejar 7 cerveses mirant un partit al bar amb els col·legues. Ens situem a Barcelona a juliol de 2025. Pallisses emigrants, escamots de joves feixistes amb pinta d'escoltar els xoques, fonts clausurades per evitar que els nens s'hi refresquin, cubates a 15 pavos, quiris vermells com una senyal d'estop i cafès d'especialitat. I tu, sí, tu, Albert Batlle. No, ell no. Albert Batlle. Dromedari entrejat, embustero, cínic, poca pena. La teva derrota serà la nostra victòria. Mira sota la teva Eco Ultra abans d'agafar-la. Avui potser els i les barbàriers més habituals es trobaran en un programa amb un perfil una mica diferent a l'habitual. No portem un músic, ni un poeta, ni un intel·lectual, ni una dona. No, avui farem un programa FIFE. Sí, estimats barbàriers. Avui la barbàrie serà el nostre propi programa. Hem decidit que el subjecte no es pot aïllar de l'objecte d'estudi, que podríem sumar-nos i deixar-nos portar per la barbàrie, exercir-la i potser poder combatre-la des de dins. Una estratègia similar a la que va seguir la CUP amb un peu al carrer i un peu a les institucions, tot i que no ens han respost si van anar gaire bé. Què tal, Edu? Com estàs? Com sempre. Avui portem un convidat molt especial, segurament el tio més famós que ha trepitjat aquest humil espai de Cala Panarra. Un tio que és periodista esportiu, un set ciències dels numeritos, que calculen lo bo que és un jugador. Reconegut pel seu fil setmanal d'anàlisi del Barça, anomenat La Lupa, que no m'he llegit mai, i excorrente del relevo, cosa que encara no tinc molt clar el que és. Actualment, youtuber. Ha anat com decaient, una mica la descripció. Sí. Youtuber. La persona que us presentem avui és ni més ni menys que el metadatista del futbol, l'ingeniero del xiringuito però català, el gran, el reconegut, l'inigualable, Albert Blaya. Un fort aplaudiment. Molt bé. Què tal, Albert? Com estàs? Has vingut des de Manresa, ens consta. Te fem les dues preguntes típiques del programa. La primera és, serà barbàrie o serà revolució? Home, una revolució... Què diuen les dades? Una revolució pot acabar amb barbàrie, per tant, em quedo el primer. Sí. Sí, jo crec que sí. Vale. La resposta més tèbia que... Sí? La més tèbia? Home, no es podria esperar cap altra cosa. Vale. Està bé. I l'altra és, quina és la teva barbàrie quotidiana, entenent barbàrie quotidiana com, no aquella cosa com han desnudat el meu veí o han matat un tio allà a la porta, sinó com aquesta cosa més naïf quotidiana, no? Com... Jo sempre poso l'exemple com que se t'acaba la tinta del bol en un moment molt crucial o que no pilles una bici del Bicing, jo què sé. Que això és molt de Barcelona, Manresa, Bicing... Ja. Us moveu amb RUC. Sí, encara... I això encara és força modern. Diria que la potser barbàrie així quotidiana és quan algú tiba l'ascensor al mateix moment que tu. Hòstia. Perquè visc a un quart pis i jo sóc dels que espero. Dels que espero dalt i si fa falta allà... Perquè és un edifici vell i a vegades no és que l'hagi tocat algú, sinó que senzillament s'ha espatllat. Llavors, jo m'espero igualment a que arribi el tècnic i ja em quedo allà dalt. El replag almenys està fresquet perquè a Manresa és bastant forn, la veritat. Testimoni, estem consternats. Cupidó. Avui moltes gràcies per venir, te farem preguntes, tu les has de contestar, i saps com va una miqueta. Les has de contestar totes, Cada pregunta que no paguis, que no responguis, hi ha una penyora. No, en cap cas. Aquest programa, sobretot, parlarà l'Edu. Jo estic aquí una miqueta fent veure que m'entero de què va la cosa, però jo deixo com tot en mans de l'Edu, jo sí que després faré més secció, però... Perquè tu, quina és la teva relació amb el futbol? Està allà. Alguna vegada he fet una patxanga amb tu? Jo he jugat a futbol, però no m'interessa. Llavors, en qualsevol cas, Albert, què et sembla si comencem a parlar una mica sobre els teus orígens, la teva movida? Hi ha una cosa que em flipa de tu, que és que ets un xaval normal que feia periodisme a la UAP i probablement feies algun petilla a la jaspeta, sorties com a Dresden, inclús potser portaves un buf algun dia per anar a una vaga estudiantil. Mocador palestí? Jo a aquella època haig de dir que vaig abraçar el Pla Bologna de 9 a 12. Ostres, allò era vida, Era vida. De 9 a 12. Portaves xandall Adidas? Perquè anaves a la UAP. No he sigut mai de xandall Adidas, He sigut més de xandall camperitzat d'algun equip, això sí. Xandall camperitzat d'algun equip? Del PSG, no? Segurament. No, PSG no gaire. En qualsevol cas, el tema és que tu, en un principi, anaves pel periodisme cultural. Però de cop decideixes que faràs uns fils a Twitter, fent una mica com el friqui de les dades, analitzant els partits, els jugadors i coses així. I de cop aquesta cosa ho peta.
I decideixes com dedicar-te a això. És ben bé així, ho estic explicant com una mica... Més o menys es podria dir que sí, però és veritat que jo vaig començar fent la carrera perquè tampoc sabia massa bé què estudiar. Vaig fer periodisme, no? Sí, i en aquell moment... Com tants altres. Exacte, no estava, jo crec, en el punt en què està ara, que ara jo crec que si ho reflexiones una mica no l'estudiaria, però tampoc hi vaig pensar massa, la veritat. I després va ser una mica anar fent el que em sortia, perquè a Manresa jo col·laborava al Regió 7, que és el mitjà bé local, i feia una mica de tot. I m'agradava molt doncs, anar a cobrir esdeveniments culturals, feia ressenyes de teatre a vegades, escrivia o entrevistava gent, però sempre l'esport, el futbol i el bàsquet, sobretot el futbol més, m'havia encantat. I quan vaig entrar a Twitter, perquè ens van obligar una mica a la carrera, a primer de carrera, doncs vaig... Què vol dir que et van obligar? Bé, que vas per un esdeveniment, diríem a la carrera, venia un personatge que s'havia d'entrevistar i van dir, us heu de fer un compte de Twitter i anar fent com el seguiment en directe. Perquè jo en aquell moment no tenia... Només tenia Facebook, o sigui, estava... Hòstia, Quants anys tens? Josep Marià d'època, tenia Facebook, però... Pues tens 25 anys, no? Sí, però jo és que estava bastant a la zona de confort, allò de... No m'interessava massa per les xarxes i després vaig començar a conèixer blogs així de futbol, gent que feia coses que no sabia que existien, perquè jo només consumia la premsa més tradicional i estava allà als comentaris de marca de Rojo Messi i Verde Cristiano, pues, exacte, que era una mica... Tu eres un abuelo, en general. O sigui, sí, tenies bastant... Facebook i miraves i llegies el Marca... Llegia el Marca, sí, llegia el Mundo Deportivo, el comprava, etc. I llavors vaig començar a descobrir altres coses. L'underground del periodisme esportiu. Una mica, i a partir d'aleshores, doncs, ostres, amb gent que vaig anar fent una mica de xarxa... Ets un indie, tio. Ets com un indie. Sí, és una miqueta el típic grup indie, però que ja no és indie i que tampoc era... El seu inici probablement tampoc ho era, però sí que en aquella època és veritat que tot era bastant diferent a Twitter i, bueno, X, o com li vulgueu dir. Exacte. I llavors, a partir de la pandèmia, sobretot, que jo estava fent quart de carrera, doncs va ser quan vaig començar a fer més els fils, perquè m'avorria molt. I realment a l'època que estava jo fent quart només feia una assignatura, o sigui, la pandèmia a casa només havia de connectar-me un dia 2 hores, no feia res, bueno, i escriure el TFG, i a part d'això no tenia res més a fer. Per tant, doncs va ser com una mica, doncs, ostres, ja que no hi ha futbol i la gent anava amb el mono allà, saps, de futbol, amb vena, doncs ho vaig aprofitar. O sigui, era una mica tu amigo desempleado, però en versió Covid. I en versió estudiant també, sí, exacte. Tu amigo l'estudiante que hace una assignatura escrivint fils a Twitter com un cabron. Hi ha un moment que tu fas el pas a Relevo, que és un diari esportiu madrileny. Com és la vida d'un periodista català del Barça i d'esquerres que de cop ha de conviure amb gent espanyola, madridista i feixista? Haig de dir que o sigui, quan em van contactar, la veritat és que molt bé, perquè ostres, jo mai havia tingut com una feina, és a dir, que algú vingués pel que estaves fent i que t'oferís una mica de carta blanca, dir, no, és que volem que facis coses més d'anàlisi, de futbol i deixem fer el que vulguis, no? I per tant, en aquest sentit, molt bé, és veritat que a mi anar a Madrid em feia una miqueta de mandra al principi, perquè, ostres, què faig allà? Un bon criteri. Exacte, Madrid com a ciutat està molt bé, però viure-hi se'm feia una mica més bola. I la redacció és veritat que gent de Madrid no n'hi havia pràcticament, tothom era com d'algun punt, no? I llavors això feia bastant de xarxa, però sí que, ostres, el fet de ser com, no, de parlar català, perquè tenia una altra companya a la redacció... Quants éreu de catalans? De catalans, allà a la redacció érem un parell. Sí, Un company que es diu Jordi Cardero, que també ha estat fent a Relevo i ara està fent altres coses, i estan fent allà bastant. Jo li vaig dir, de fet, jo vaig anar a veure a Madrid i vaig dir, hòstia, has de venir, tio, perquè aquí sol jo em feia una mica bola, la veritat, perquè era complicat, no? Estar allà a Madrid, jo sóc molt de Manresa també, d'estar allà amb els amics i se'm feia una miqueta estrany, però és veritat que si tens xarxa a Madrid s'està bé, perquè al final pots sortir un dilluns, un dimarts, i és bàsicament el que fèiem, no? La vida aquella de periodisme, no d'abans, perquè no vam arribar a aquells nivells d'indecència una mica, però sí que és veritat que millor que Manresa de vida nocturna n'hi havia. Estàs parlant com si els periodistes fóssiu com estrelles del rock d'aquestes, com vida d'estrellita... No teníem ni diners ni fama, però sí que és veritat que els horaris eren diferents, perquè jo hi havia dimarts o dimecres que, per exemple, no treballava i treballaves els caps de setmana. I treballaves de nits i doncs era diferent. Llavors també això feia que pogués tenir un horari totalment diferent i que no poguessis quedar amb gent que normalment té feines més normals. I abans de viure aquest somni idíl·lic a la gran ciutat, vas tenir alguna feina normal? Has tingut alguna feina de repartidor de mones de Pasqua, cambrer de... no sé on... Jo he fet de cambrer, Vale. però era absolutament nefast. De fet, quan em trobo encara el que em va contractar, em diu, hòstia, tu estàs allà parlant de futbol. Sí, sóc el mateix. Sort que se't dona bé això, perquè tirar canyes i fer cafès no és el teu. Era bastant nefast, la veritat, i tampoc no tenia, no tinc massa traça amb aquestes coses. Has tingut sort. Sí.
perquè el relevo va xapar com cosa de fa un mes o una cosa així per uns Sí. temes, Per uns temes, sí. concrets. I tu decideixes emprendre el camí del youtuberisme. Bueno, tu ja havies començat a penjar vídeos a YouTube, fa un parell d'anys poder que fas vídeos a YouTube. Sí, ara fa un any, més Fa o un menys, any. un any i sí. Però bueno, ara com ja, diguem, la teva dedicació sobretot és en el món de YouTube, si no m'equivoco. També surts a l'11, amb el Patsi. Sí, surto a l'Esport Club, que és allò que fa la gent que o que veu la gent que està jubilada Sí. o que està al gimnàs a aquella hora, perquè és com una mica... T'he vist a la tele I el meu pare, també. Sí, no he vist mai ningú que realment digués, hòstia, t'he posat a la tele, saps? I no tothom se m'ha trobat per allà. No sé ni el que... No sé ni Sí, el no, que- normal. Al meu pare li ha fet molta il·lusió que vinguis. De fet, m'ha enviat una pregunta. No, però hauria de ser aquí, entenc, no? Clar. Bueno, però ja és gran, tampoc el faré venir fins aquí. Vale. Bueno. En tot cas, com et va en aquest mundillo de YouTube? Sempre m'ha com generat curiositat saber com és el dia a dia El dia a dia d'un youtuber. El dia de... Andorra, aquestes coses, no? No, la veritat és que quan jo relevo fa 2 anys, no, fa un any, doncs vaig canviar com de rol perquè jo era redactor, és a dir, jo estava en el dia a dia i a mi això si no m'omplia tampoc m'acaba d'agradar i em va venir al cap i m'ha dit, escolta, que sembla que tampoc t'està massa agradant això i al final el meu perfil era com més especialitzat, em van dir, doncs sigues col·laborador i passa a fer X articles setmanals i per tant, doncs et treus una mica el cadenatge del dia a dia, d'estar allà... El pes, aquí. Exacte, sí, que és una cosa que al final, també, en la distància des de Manresa es fa una mica feixuc, saps? Perquè tu estàs sol i és una mica avorrit. I allà va ser quan doncs, em va agradar, perquè jo em dedicava més a escriure el que volia i, evidentment, doncs, tenia més temps i vaig començar a fer el tema del canal amb un amic que domina molt del tema, que bé, és un company que té 5 canals de YouTube generats a MIA, sí, sobre l'estoïcisme. I treu una pasta, haig de dir, perquè sí, o sigui, ell fa un canal, genera l'AIA absolutament tot sol i fa canals sobre l'estoïcisme, altre no sé, és que no sé ni de què són. Això és la barbària absoluta, Això és barbària absoluta. Jo sí li dic, tio, o sigui, jo no sabia que existia això. Per què no has dit aquesta de barbària abans? Perquè acabo de caure ara. Lo de censor, no? Això és... Sí, sí. Ja I ell, clar, ell dominava. Mare Com podeu meva. entendre el tema YouTube. Llavors ell diríem que treballa amb mi. Aquest és el teu mentor, eh? Aquest és el meu mentor, és el de meu... l'estoïcisme. Sí, Vaja, el És de una l'estoïcisme. mica criptofascista. Aquí hem portat avui, tio. Mare No, haig de dir que és molt crac i el tio en tema de YouTube domina molt i llavors ell és el que em va ajudar perquè jo no en tenia ni fava. Jo tampoc era un gran consumidor de YouTube. No, ja ho sabem, si llegies La Vanguardia, mà. Sí, exacte. I llavors no tenia ni idea de com funcionava l'algoritme, com funcionava res, però la veritat és que si t'has de diferenciar com a tot, no? És a dir, si a nivell de futbol, a més, hi ha tants canals de YouTube, tantes coses, que és molt complicat, però és veritat que al final també doncs, hi ha gent que reclamava un tipus de contingut no més d'anàlisi, perquè al final YouTube també és molt més efecte aquest de, com ho comentava abans, de miniatures excessives, d'opinions, i jo crec que és el Barça, que jo crec que és un públic més educat en el que és el futbol, o almenys el saber els perquès, doncs també ajuda més que altres equips, potser. Això ha sigut una mica com de superioritat moral, de som del Barça, juguem superbé. És el que no, haig de dir que moltes vegades el Barça juga fatal i la gent igualment també ho vol. Vull dir, jo, des de que vaig començar a fer els anàlisis, ha sigut anys realment que a nivell de joc no portaven massa cosa. Perquè hi ha un tema que és que tu escrius la lupa, que és com aquest fil de Twitter, a part dels programes que fas, els vídeos que fas a YouTube. I aquests vídeos, això no sé si ho sabreu vosaltres, però... Jo des del veu no. Tu segur que no. La qüestió és que aquests vídeos els penges el dilluns i a vegades el Barça juga el diumenge. Són fils d'anàlisi del partit últim que s'ha fet. O sigui, tu llavors, això vol dir que quan estàs mirant el partit estàs allà corrent com un cabron escrivint i després l'endemà al matí t'aixeques, suposo que a les 4:30 de la matinada per poder editar un vídeo de 45 minuts. Doncs del partit depèn, perquè quan estava a relevo jo feia com les cròniques del Barça, llavors mentre veia el partit havia d'escriure, o els últims minuts havia de començar a escriure perquè quan s'acaba s'havia d'enviar, després a vegades havia d'entrar a una tertúlia a RAC1 i després havia de gravar una cosa. Però normalment el que feia, sempre el que faig és em llevo bastant d'hora, cap allà a 6:45 o així, i començo ja a mirar el partit, repetit, després vaig fent les captures, els talls, etc. Després, quan ja ho tinc tot fet, ho edito, les captures, després em gravo, torno a editar i llavors ja el penjo. Sí que és veritat que al principi se'm feia bastant feixuc, però amb el temps... Bé, ho vas mecanitzant com tot, però sí que al principi, ostres, perquè al final tampoc no en tenia ni idea d'editar. Tampoc és que s'hagués d'editar massa cosa, però sí que quan t'equivoques o quan passa alguna cosa doncs has d'anar tallant
i en vídeos de 40-45 minuts tornar-lo a escoltar... Sí, sí. Hi ha els nens de les mines de coltant i després ja vinc jo, per sota de precarietat Sí, laboral. a mi em diuen aixeca't a les 7:30 del matí per tornar-te a mirar un partit que vas veure la nit anterior i penso, Depèn del partit, prefereixo no? currar a la restauració, la veritat. Bueno, depèn del partit. Clar, jo l'any passat, per sort, el Barça jugava bé, el Barça guanyava i va ser més o menys... Passava bé, és a dir, hi havia dies que venia de gust llevar-me per mirar el partit, però clar, penso, ostres, depèn de quin any... També la recepció de la gent no és la mateixa. Hi ha gent que diu, ostres, ara tornar a parlar del partit no Clar, em fa perquè mal. tu pots, o sigui, deu ser una persona que quan mira el futbol veu moltes coses, no? Com jo m'imagino que tu, o sigui, jo veig el futbol i doncs, estic borratxo i no m'entero del que estic mirant, simplement crido gol. Però tu deus tenir com una mena de figures que se t'apareixen a la pantalla, com els angles i el no sé què. Això és com ment de sinestèsia, no? Sí, no? Sí. Que veus els números i Un tenen predator. colors. No, realment jo miro el futbol sempre amb el meu pare, el meu germà, i m'agrada molt mirar el futbol és a dir, com l'he mirat sempre, perquè també penso que, ostres, que és una cosa que no vull perdre, però sí que és veritat que m'agrada mirar-lo, és a dir, quan el miro estic allà, però m'agrada estar no parlant molt, sinó més aviat mirar més el partit, però sí que hi ha moments de tot, i hi ha partits de tot també, és a dir, hi ha partits més importants que estic més posat, i sobretot si sé que haig d'escriure, com que normalment al minut 65-70 ja comences a escriure, allà és quan ja realment has d'anar una mica per feina, perquè si no se't menja el temps. Quan fa que no mires un partit del Barça i no has d'escriure sobre el partit del Barça? Doncs que no haig de fer absolutament res, jo crec que deu ser d'abans de la pandèmia. Perquè després diria que ja sempre o he escrit alguna cosa a l'acabar el partit, o he gravat, o he fet un podcast, o el que sigui. Com avui, per exemple. Exacte, Com sí. bé sabràs, Albert Batlle, el futbol no és un esport que s'executa al buit. Era un xiste, ja sé que et dius Laia. Farem que sí, Fora de les pulsions socials i polítiques de la societat, sinó que el futbol es desenvolupa, doncs, com qualsevol altre fenomen, té una part política també. Tots els clubs representen, en certa mesura, els sectors socials concrets i el nostre estimat club, el Barça, representa uns éssers menuts, encorbats i moderns, que són els catalans. Tu què opines de la deriva política que té l'aficionat del Barça? Jo, això sobretot, quan ho estava escrivint, ho pensava al voltant de com tenim la imatge de que el Barça és una mena de club progressista, però en veritat tu quan entres a Twitter i veus doncs, els comptes de Twitter del Barça i tal, hi ha com una mena de dretanització superaccelerada, sobretot en els últims anys. No sé si això tu com ho has vist. Jo penso que al final diríem... Has tragat saliva, abans de respondre. No, perquè el reducte que tenim aquí a Catalunya és molt reduït, no? És molt concret, en el sentit de que ens relacionem amb gent del Barça que coneixem tota la vida, que sabem com pensa, que sabem com és, i més o menys tenim controlats tots aquests ismes que hi poden haver. Però, evidentment, quan amplies la mirada, clar, és que al final és com tot, és com la ciutat de Barcelona, que no diríem si s'exporta a tot arreu, doncs el que té és que tot perfil de gent hi entra sense o desconeixent part de la cultura, de la tradició, del llegat, com li vulguis dir, i tracten d'imposar el seu. I jo crec que al final és evident que una persona que és de Badajoz pot ser del Barça i fins i tot ser-ho més que algú que és d'aquí, que diu que és del Barça i mira un partit, però com que és d'aquí doncs ja és més del Barça. Doncs, evidentment, per mi això és fals, sempre i quan entengui l'equip del qual està formant part. D'això en parlarem. D'alguna manera, o sigui, tu el teu posicionament polític, tu l'has com mostrat a Twitter i tal diverses vegades, com ets una persona d'esquerres, podem dir almenys. Sí, no? Home, sí, no? Perquè dic jo que els DMs han arribat de Twitter Futbol, pots imaginar que no són agradables. No, gens. Això, és que justament és això la pregunta. En un món com el futbol, en el qual tothom és un puto unga-unga i com el futbolista menys feixista del Getafe porta un dosificador de cocaïna amb les paraules "Arriba Espanya" gravades, has tingut mai algun problema com en aquest sentit? Jo què sé, el Víctor Patxi t'ha fet mai fora del programa Por Rojo o alguna cosa així? La veritat és que a nivell professional sí que alguna vegada algun cap m'ha dit, ostres, vigila el que poses a Twitter de comentaris o d'assenyalar altres pràctiques, altres mitjans, perquè a vegades doncs, ostres, això que fa el Chiringuito, això que està fent, que em sembla que és saltar-se, el que feien amb el Luis Enrique quan estava a la selecció, que era atac constant, doncs, ostres, ho assenyalaves, però com a una crítica, perquè jo crec que en el periodisme moltes vegades hi ha aquest punt de protecció entre tots, com si fóssim una espècie amenaçada, i per tant l'enemic fos exterior, quan moltes vegades l'enemic és el propi periodista diríem els mitjans, etc. I més a nivell que no és de ningú professional, sí que evidentment doncs, quan posa els típics comentaris, sigui el que sigui, doncs gent que t'escriu com si
li deguessis alguna cosa, no? De dir, ostres, és que clar, jo et llegia i has posat això, et deixo de dir, bueno, em sap molt greu, però... Que et petin, tio. Sí, vull dir, m'és igual. O gent fins i tot amb mails, de mails... Com que un mail? Sí, mails. Collons t'envia un mail? Pues gent enfadada, de mails de, clar, és que, ostres, no Però sé això què, deu ser un això que has dit d'Israel... Woke. Tal, és que, clar, és que... T'han dit mai woke? Sí, alguna vegada... Alguna vegada, Clar, sí, Parlo del pèl, potser. Jo també t'ho he dit, Sí, el cabell... I bé, i al final és això, és com una mica parlar de nanos de la Masia, clar, hi ha gent que em diu que em paga el Barça, d'altres que em paga el nano del cadetà. Dic, hòstia, no estaria vivint a Manresa si em paguessin Més raro tanta gent, seria saps? que els nanos de la Masia els mirés l'Ascencio. Però bueno, això és un altre tema. Ja en parlarem més endavant. D'alguna manera, des de l'època... És que abans m'has trepitjat una mica el guió, tio. Abans ho has dit. Culpa seva. Exacte, m'has atacat ja. Des de l'època daurada de Messi, Guardiola, Chigrinsky, Estrella d'Am, el Barça ha guanyat moltíssima afició arreu del món i a Twitter, que és com aquest espai de debat comú, de cures inclús, que tenim els culers, un espai del qual tu no pots renegar perquè és l'espai del qual tu has sortit. Sí, no. I tu també, Jo estic encara dins, no he sortit. M'haureu de treure per la força. Perdó, segueix. Hi ha seguidors catalans que diuen que una persona de fora de Catalunya no podrà mai ser tant del Barça com un català. I aquesta és una cosa amb la qual vull que la comentis, però abans també fer un apunt, que és com que aquesta idea, que en certa mesura pot ser certa entenent que té un caràcter polític i un contingut polític molt concret i nacional, però per altra banda hi ha alguns seguidors del Barça catalans que alguna vegada traspassen la línia del racisme que caracteritza a Twitter Futbol en general. No? Com en plan, bueno, és igual, no diré res, perquè després YouTube ens treu la monetització que no tenim. Comenta, què penses sobre aquest tema? Que jo crec que al final és com que hi ha, diríem, aquesta polarització constant i hi ha els aficionats del Barça que només veuen una part de la realitat, és a dir, els aficionats del Barça d'aquí, evidentment, doncs, tenen aquest component de pertinença, de ser d'un cert lloc i, per tant, doncs, haver rebut com a herència el ser del Barça des de generació en generació, i això, evidentment, té un lligam molt fort, però jo no m'atreviria a dir que puguis dir a un aficionat de fora que no és tant del Barça o que ho ha de ser menys, perquè, evidentment, hi ha gent que ho és menys, però hi ha gent que, ostres, jo, almenys l'experiència que he tingut, a vegades doncs, coneixent gent a altres llocs de fora de Catalunya, que hi ha gent que ho viu molt i que hi ha gent que acompanya el Barça, que hi ha gent que entén també les sensibilitats, i evidentment no tothom pot ser així. Però al final és que quan la marca és tan gegantina és molt complicat, no? És com si ara algú et ve aquí i et diu és que la Coca-Cola realment és... Dius, ja, vale, però m'agrada molt, soc molt fan de Coca-Cola, i potser no ho compro tot. I és evident que el Barça abraça això perquè tots els grans clubs ho han d'abraçar, perquè és que si no pots, diríem, expandir la marca, no pots competir amb els altres clubs, no pots anar a fer gires gegantines arreu del món i, per tant, seguir venint tantes camisetes. I aquest punt que jo crec que moltes vegades el Barça s'ha trobat allà entremig, no? De dir, és un club que jo crec que amb Joan Laporta, doncs, evidentment, té un factor més catalanista que no Josep Maria Bartomeu, i hi ha gent que li reclama, no? Que evidentment encara en tingui més, i d'altra que li seria absolutament igual. I llavors conviure aquí tot el que és el Barça és complicat, jo entenc. Però sí que és veritat que coneixent gent que treballa al club, sobretot els formadors, etc, sí que veus que hi ha aquest component de conèixer el territori, d'entendre una mica aquestes sensibilitats, que això els nanos que venen al Barça de molt petits ja ho veuen. L'altra cosa és el primer equip, que és un món a part, que evidentment doncs, no es pot comparar. Però crec que és un debat interessant perquè al final d'aquí uns anys crec que encara anirà més. Amb la globalització s'ha de veure què vol dir ser del Barça el 2050. Potser és una cosa totalment diferent. I jo crec que és com amb tot, que s'ha d'intentar obrir una mica la ment, expandir, però sempre tenint en compte que tot ha de partir de respectar allò que va fundar el Barça. És a dir, d'entendre que és un club inclusiu, que és un club que abraça tothom, però que no pots esborrar, diríem, doncs, el que és el club catalanista, que és un club que representa, és a dir, si tu vas arreu del món, el que és Catalunya, doncs tothom, jo crec que el més important o el més representatiu és el Barça. Un aplaudiment per aquest discurs de l'Albert Braia, sisplau. Molt bé. I ara passem a lo meu o què? O vols dir alguna coseta més? No, jo estic tranquil·líssim. Jo ara faré... Tira-me la intro. Bueno, barbàries, ara és el meu torn de fer algunes preguntes. Te faré algunes preguntes jo ara. Pels que no em conegueu personalment, jo amb el futbolero no soc. De fet, el futbol me la suda bastant i l'esport en general. Quan l'Edu em va dir estic parlant amb l'Albert Blaia a veure si podem portar-lo al programa,
m'està dient que sí, a veure si ve, tal, i jo vaig dir, què és aquest? Aquest actuava a Merlí, aquest, o què? Amb això no vull dir que em faci il·lusió que estiguis aquí, de fet, vull dir, fa molt content, però no sé qui ets, Albert. Però avui això canviarà perquè ara farem aquí una miqueta de dinàmiques de coneixença. I després anirem a un bar i ens atrinxarem allà a la terrassa com si ens hi anés la vida. Ui, no sé, perquè està aparcat en zona blava, el tio. Bueno, ja li paguem aquí. Com en Robin el penga al cotxe. Necessito la teva ajuda. Necessito que m'ajudis a estimar, entendre, valorar el futbol. Vinga, El som-hi. futbol, l'esport preferit del fill de Hasselhart. El que no és llançar persones amb acondroplàstia a una diana. Com li has dit, això? Pels que feu el batxi social són els enanos. M'ajudes, Albert? Som-hi, endavant. Vale. Primer de tot, faré una radiografia de jo com a Quim. Soc la fracció menys fife de Barbàrie o Barbàrie. M'agrada la música, m'agrada Star Wars, i si fumar i beure cotitzers ja em faltaria poc per poder-me jubilar. He vist futbol, sobretot de petit, l'època Rijkaard, l'època dorada de quan érem infants, i recentment només el miro quan l'Edu es digna a convidar-me amb els seus col·legues a mirar el futbol. Com molts altres fifes wannabe, només m'entero del que passa al Barça per la sotana. Dit això, com havem fet aquesta radiografia, creus que per mi el teu contingut i els teus anàlisis a mi m'interessarien o estan fets per algú pensat com jo? Jo crec que gens ni mica. Molt bé. Següent. Estàs totalment fora. M'avorriré, no? Sí, no t'interessarà. Un vídeo, quan m'ho va dir l'Edu, un me vaig mirar de no sé què, Lamine Yamal ha hecho no sé quantos... Lamine Yamal, no? Lamine Yamal, almenys... Home, haguessis pogut posar algun vídeo una miqueta més... No, és que no l'he vaig posar, No, vaig buscar... ho vaig recerca i tot. Vaig buscar-ho jo. Bueno, el primer que va sortir. El primer va sortir, val. Molta recerca no hi havia. Per què ho fas en castellà, sent de Manresa? Ets un nyordo? Jo, quan vaig començar el tema de la lupa, tema Twitter, blogs, etc, la veritat és que només... Tot era els blogs que jo tenia eren en castellà, perquè era l'única gent que jo vaig conèixer a xarxes socials. És pre-normalització lingüística de Pompeu Fabra, no? Sí, és de literalment 2016... No sabia fer. Fa bastants anys ja d'això, la veritat. I en aquella època jo no coneixia pràcticament ningú a xarxes, almenys quan jo vaig entrar. Clar, jo seguia tot el que em sortia de l'algoritme, no? I llavors jo amb la gent amb la que ja em vaig començar a relacionar, vaig entrar, és a dir, tots els llocs on col·laborava, diríem, quan vaig entrar a Relevo, doncs allà ja vaig començar a fer també un programa en castellà i ho vaig anar seguint. Probablement, si ho comencés ara, no ho faria perquè, diríem, ja tinc més consciència. Estàs a temps. És a dir, que hi ha un programa que clar, evidentment, no s'haurà vist, però és la Triple A, que té molt menys producció que aquest, molt menys producció, és a dir... Està gravat amb un hàmster en una roda. Sí, està gravat allò des de casa. Jo arribo d'entrenar a les 11 de la nit de fer una patxanga a futbol i em poso allà suat a editar, i és el programa que fem bastant tècnico-tàctic, encara... Tècnico-tàctica. Sí, tècnico-tàctic pura, allò. Precisament aquest és un tema que a mi em preocupa una mica, que el futbol és el rei dels esports, és l'esport que mou més passions, més gent, més calés, més tot arreu del món. A tu què t'apassiona? O sigui, comptar quantes bolilles del nas es treu Chesney durant el partit o t'apassiona realment el veure gent allà deixant-se la vida al camp? La teva passió d'on neix pel futbol? Jo diria que m'agrada tot, és a dir, m'agrada el component social, m'agrada molt el component purament futbolístic, perquè al final és el que més m'he anat especialitzant i el que més, diguem, he estudiat en el sentit que és el que més he escrit i el que més he vist, i també m'agrada el component més cultural, etc, perquè al final ara estic parlant amb molts formadors d'arreu del món per un projecte que estic fent i m'interessa molt com es forma el jugador aquí, com es forma a les Canàries, com es forma a Brasil, i una mica també el que estem patint en la cultura, que tot s'està pràcticament a vegades, es fa la mateixa música aquí que a altres llocs. Uniformitzant. Exacte, no? I s'està com donuts fent tot allà, com si fos un McDonald's, al futbol passa una mica el mateix. I crec que al final Europa importa un model d'èxit i com que Europa té els diners, doncs arreu del lloc intenten copiar i això fa que els jugadors es puguin perdre o no gaudeixin i per tant es perdi qualitat futbolística o trets diferencials. I m'interessa per tant tot des de cultural, social, però sobretot futbolístic perquè és el que més he estudiat entre cometes. Perquè aquest projecte de formació que has dit com estantejat que feies... Bueno, estic fent un llibre, ara. Ah, un llibre. Sí, Pensava que seria alguna relacionat amb l'Oleguer Preses. Amb la seva Tu escoleta. sol o amb més gent? No, estic fent un llibre, sí. Uah, que guai, molt bé. I què ens pots dir d'aquest llibre? És una exclusiva, això, o ho has dit a algun lloc? No ho he dit encara. Uah?
una cosa. Exclusinda, eh? Exclusinda. Posem aquí un... Sí, rotllo xiringuito. un rètol o... Albert, o sigui, tu ara estàs fent un llibre. De què va aquest llibre? Bé, doncs el llibre el que intenta una mica és, partint de la figura més mediàtica de Lamine Yamal, intentar explicar una mica tot aquest boom d'aquesta nova generació, vehiculant-lo amb el que implica la Masia, amb el que implica tota aquesta formació futbolística i a través doncs, una mica la mirada futbolística de diferents persones, però també una mica la visió social o el fil conductor més social del que implica tota aquesta nova fornada, però sobretot el que a mi m'interessava és com pot aparèixer una figura com la de Lamine Yamal, una mica, no diré del no-res, però sí que ningú esperava, ni els seus entrenadors, que pogués emergir tan ràpid, i com aquest nou Barça realment ha reconnectat amb una generació de culers, com podríem dir, perduda, perquè jo mai havia vist tantes samarretes del Barça pel carrer com aquest any, el meu germà que té l'edat de Lamine, etc. El Barça sí, era del Barça, però no mirava molts partits, i aquest any ha estat enganxadíssim, i això m'interessa a nivell més social, de dir, ostres, com aquest Barça ha pogut tornar a reconnectar tanta gent i el perquè de la Masia al final sempre una mica acaba tenint aquestes respostes. I el llibre aquest qui el paga? El llibre aquest el paga... Perquè surt de tu o aquí hi ha algú que et fa un encàrrec, potser? O... Sí, va ser un encàrrec. Va ser un encàrrec perquè d'Ara Llibres, que és l'editorial, i em van proposar la idea. I, ostres, la veritat és que alguna vegada hi ha alguna editorial havia proposat, d'escriure alguna cosa, però no trobava massa de què escriure, tampoc tenia molt de temps, i la veritat és que per escriure qualsevol cosa així de dir, ostres, he fet un llibre, em feia certa mandra. I sí que, en canvi, em venia de gust, doncs, ostres, aquest tema em va agradar, i crec que és interessant, i a més ara a l'estiu, com que va tancar Relevo i tenia més temps per escriure, doncs jo crec que és el moment. Però és veritat que ara que m'he posat s'està fent també de dir... Perquè clar, és l'estiu, fer trucades, fer entrevistes... En teoria sortirà tardor. Sí, no sé dir-te la data, però vaig escriure a l'estiu i clar, en tema d'entrevistes és complicat, perquè molta gent està de vacances. Sí. En català o en castellà? En català. Molt bé. O sigui, ves amb cuidado amb això d'escriure coses sobre Lamine Yamal, perquè igual surt la Berta Roca i diu que no hi ha testimonis de dones blanques. L'entrevistaré, evidentment. Aniré al loft. Demana-li permís abans de publicar-lo. Bueno, molt guai això i merci per l'exclusiva. Seguim amb el que jo feia. Jo tinc una mica un conflicte amb certes formes de viure el futbol. M'acosta com d'entendre algú que és de Tarragona, per dir alguna cosa, i és fan del Nàpols sense tenir-hi cap tipus de relació. A vegades hi ha penya aquestes, no, és que jo sóc del Manchester City, però si ets de Navàs, què m'expliques? De la mateixa manera, em costa entendre una miqueta la penya aquesta que us flipa l'estadística, perquè és com no en tenim prou amb la pròpia passió intrínseca que ja té el futbol, sinó que hem de buscar-hi com la part matemàtica i la part aquesta, no? No acabo d'entendre per d'on te neix a tu aquest punt de voler analitzar fins quants passes ha fet aquest tio, quants xuts ha fet l'altre. Com això d'on surt? Sí, sempre m'ha agradat molt com de petit fer... Quan jo jugava moltes vegades jugava a bàsquet amb una cistelleta que tenia i feia com amb uns paperets com el resultat final, amb les estadístiques de jugadors que inventava, i sempre el tema de l'estadística m'agradava. I és veritat que a mesura que vas creixent doncs, trobes que al final el futbol t'interessa molt, t'agrada molt, i és com en totes, diríem, les matèries, i vols aprofundir, vols saber-ne més, i l'estadística només és una mica la porta d'entrada a alguna cosa o una pista. No? Al final, l'estadística per si no vol dir res, i mai m'ha agradat explicar les coses a través de l'estadística perquè sempre et pot dir el que tu vols, no? I en aquest sentit és una mica trampós. Però sí que és veritat que a l'hora de fer periodisme et dona un avantatge, i és que si pots intentar tenir els teus arguments o a través del que tu has vist més aquelles experiències i afegeix l'estadística per contrastar o a vegades fins i tot per trencar certs dogmes o certs prejudicis que hi ha, és com en tot, és interessant. I en el futbol hi ha molta estadística oberta a tothom, però n'hi ha una altra que és més complicada, no? De temes a vegades físics, temes més del que és coses que computen passades, això que comentaves, no? que trenques una línia, clar, això no hi ha algú que estigui a casa i ho pugui comptabilitzar. No? Sí. És més complicat, i llavors hi ha empreses que es dediquen a fer-ho. I la primera reflexió que feies, sí que és veritat que és complicat, però també, jo per exemple, que m'agrada molt el bàsquet i la NBA m'agrada molt, jo mai he sigut d'una franquícia, d'un equip,
i per tant, així que penso que em costa més d'entendre. Sí que empatitzo més amb certs equips, però sí que des de tanta distància, si no hi ha alguna cosa molt important que m'hi lligui, és a dir, ostres, és que el meu pare em va parlar d'aquest equip, és que de petit vaig anar a veure... als Lakers. Sí, bueno, llavors ho entendria, no? Però que hi hagués algun lligam fort. És veritat que en el futbol passa molt, que jo tinc amics que diuen, és que jo sóc del Liverpool, i dic, ostres, bueno... Tu ets un pelele. Sí, és que per mi això és com... És del Liverpool perquè li agraden els Beatles, a més. Sí. Exacte. Precisament aquesta és la forma barbàrica de veure el futbol, no? Un futbol desarrat amb tot lo negatiu del futbol modern. És la tecnologia al servei de que els jugadors estiguin cada cop més mamats i tot passi pels sedars dels números. Això és una miqueta com fer el futbol més avorrit i per això potser, no sé si estaràs d'acord amb mi, que hi ha molta gent jove de la nostra quinta que s'ha interessat pel futbol més modest, a vegades es diu, o futbol popular, futbol dels barris o dels pobles com el Sant Andreu, la USA, o a fora a Lleida, el Reus o qualsevol club. Tu què n'opines d'aquest fenomen entre la gent de la nostra edat o tu consumeixes aquest futbol o t'interessa d'alguna manera? Jo crec que hi ha com l'embolcall del que és el futbol, que no, hi ha molta gent que ha deixat d'interessar o que fins i tot el repudien, no? Que és tot això de la parafernàlia, el tema, evidentment, doncs, dels grans clubs, de tot el que implica, d'aquesta hipocresia, però no em crec que el que dins l'embolcall sigui millor anar a veure el futbol del Sant Andreu, amb tots els respectes. No, des de luego és un puto pal d'anar a veure un partit. No, que evidentment, o qualsevol altre partit, no? Però és a dir, que al final hi ha, evidentment, aquest component de gent que li agrada més el que és l'experiència d'anar a veure el futbol, i això 1000 vegades és millor anar a qualsevol club, i ja no dic club popular, perquè al final tu te'n pots anar, tu pots ser el Sabadell, que està a primera federació, és a dir, que ja és futbol important, però sí que és veritat que tu te'n vas a veure doncs, a grans clubs, el que és l'experiència d'anar a grans estadis, i és tot ja molt pensat per un espectacle. Una xarcada. Sí, és la xarca? Sí, és la xarca. O sigui, anar a Montjuïc és xarca. És rec tirant-se com barro per damunt de l'esquena. Durillos. Per mi l'única forma d'entendre el futbol és com el que estic veient és una cosa irracional, és una cosa absurda. Però jo quan a mi el futbol, sense importar-me molt, quan estic veient un partit m'agrada cridar, m'agrada deixar-me anar, posar els 5 sentits en aquells idiotes que estan xutant una pilota. S'està perdent aquesta visió atàvica i telúrica de veure el futbol, com aquesta cosa arrauxada de veure aquest esport? Tu com a estadista de l'esport. Quanta queda, Pompeu Fabra? No, ja està. He dit 2 paraules que no sé què volen dir, però... No, però és veritat que jo crec que això no s'ha de perdre mai, i tant de bo, i a vegades sí que és veritat que hi ha la típica imatge de Twitter de només gent no, la típica gent disfrutando ni un solo mòbil, que sembla que sigui això el 1950, i a vegades és el camp del Rayo Vallecano, però crec que això no s'ha de perdre mai, i és evident que al final el futbol hi ha una manera molt pròpia de viure's aquí que no es pot intentar entendre, o que costa molt d'entendre a altres llocs. Passa amb el bàsquet, tu te'n vas a una pista de Grècia o te'n vas a Sèrbia i veus llavors un partit de la NBA i sembla que estiguis anant al Liceu, allà a la NBA, no? Un Liceu encara més avorridot, més de McDonald's, però no hi ha aquest punt de cridar, aquest component de viure-ho. I crec que el futbol, de forma encara que no inconscient, encara que no la pensis, sempre ha tingut aquest component, i jo crec que sempre s'ha d'abraçar això, perquè jo estic molt d'acord amb tu, és a dir, si no es viu així, ostres, al final el futbol s'acaba avorrint, no? Perquè jo conec periodistes que porten molts anys treballant en el món del futbol i ja no el gaudeixen gens, no? Ja només és la feina, i ostres, penso una cosa tan passional que al final sempre ha de quedar aquest puntet que el puguis mantenir viu. Clar, perquè és que si no és molt... perquè llavors és fumut, perquè el futbol és una cosa que si no tens passió acaba perdent absolutament tota la gràcia, no? És una joguina sense gràcia. Molt bé. Doncs amb això moltes gràcies per explicar-me la teva visió i fer-me entendre una miqueta com... No, compartim, veus? Una persona que no mira, i jo, doncs pensem igual. Moltes gràcies. Ara passem a un parell de coses més que ha fet l'Edu. Molt bé. Albert Blaya-Valle. Aquest estiu els barcelonistes hem rebut un tremendo varapalo, i no parlo de la marxa d'Ansu Fati ni tampoc de la continuïtat d'Araujo. No, estic parlant de la nouvinguda, o sigui, de la no vinguda de Nicolás Williams de Nascimento. Els culers, sigui pel somni humit de tornar a tenir un extrem esquerre ràpid i habilidós com un Gapart, sigui perquè veure a Nico i a Lamin sent molt amiguets ens fa recordar èpoques millors, o sigui pel que crec jo que és que realment tenim una vasquitis de la polla, ens hem posat supertristos pel fracàs de l'operació Nicolai.
i podem trobar o sigui, la pregunta, després de tota aquesta introducció, podem trobar un millor substitut per Nico Williams? Fes-me una llista. O sigui, ara estem fent un moment de puro futbol i Puro ara... FIFA, no? Sí. Jo Fifada de desconnecto un rato, després torno. Vale. Vosaltres aneu fent. Qui tingui més de 2 neurones que surti per la porta abans que comenci. Jo crec que al final el problema aquí ha estat quan tu ja t'has empassat tota la història i ja creus que X jugador, posa el nom que vulguis, arribarà a qualsevol club, evidentment quan no arriba la decepció és majúscula i acaba semblant, és a dir, que aquella no vinguda del jugador és molt pitjor del que semblava. Jo crec que Nico Williams és més un futbolista que tenia un encaix molt bo pel que representava la connexió amb Lamine, pel que representava el que havia mostrat a la selecció, que és quan jugava amb Lamine, que per tant podies comparar-ho perquè és jove i tenia projecció, i el Barça al final té una plantilla molt bona, però davant és evident que et falta alguna cosa més, perquè no pots dependre només del que hi ha, i aquí jo crec que hi ha alguns noms interessants que aquí a la direcció esportiva haurà de veure què és el que pesa més, és a dir, si tu vols el curt termini i assegurar-te que l'estiu que ve tens més marge, hi ha aquest nom de Rashford que no acaba d'aixecar massa els ànims a la gent, però que al final és una operació més assequible, el nom de Luis Díaz a mi em sembla que és molt bon jugador, però és molt car, tot plegat, i després ja, no sé què en pensava el Quim, però projectes a llarg termini com Antonio Nusa. Perquè l'Eto ja no juga, no? El fill sí, el fill juga al Rayo Vallecano. Eto Junior. El que podries fer tu ara és com valorar els noms que ha anat dient, perquè com són divertidets, Rashford, Luis Díaz, Antonio Nusa... Rashford. Antonio Nusa, aquest jo lo banco. Sí, Següent. Honor. Escolta'm, Màxim respecte. el paio aquell extrem del Borussia Dortmund, que és jovenet, tu vas fer un vídeo. El Gittens. L'ha fitxat el Chelsea, ja. Ah, vale, molt bé. Com tots els jugadors que puguis conèixer. Escolta'm, Albert Lasailes, Ousmane Dembélé... Ha estat bé aquesta. Ha estat bé aquesta. 6 anys, 6 temporades vam tenir a Dembélé. Acá, el Maradona de l'Hospital de Barcelona, que és el puesto on passava la majoria de la temporada, amb aquella puta mirada perduda, com una persona que feia els exercicis de càlcul mental comptant amb els dits sota la taula, saps? Aquella persona també que tenia unes cametes com les varilles de l'oli del cotxe, aquella puta manera que va definir Lionel Messi Cochinillo al Dembélé com no sabe hablar, com aquella perfecció de descripció que va fer en el seu moment. Tots aquests anys estan coquet, mentre Xavi Hernández deia, com li feia petons als peus i que era el millor del món i que s'havia de quedar, i ara de cop, després de ser un fracàs absolut, és una barreja entre Henry, Eto'o i Kubala. Tenia raó Xavi, el puto cap de gespa aquell. Què li ha passat a Dembélé? Jo és que haig de dir que estic als vaixells aquells que s'enfonsen, jo he estat allà a Dembélé, he sigut sempre franquista, a mi, no... Frenkie de Jong sempre ha estat allà soldat. No. Està per aixecar-me i marxar jo, Franquista, Que ben recollida, col·lega. Sí, no. Que hi haurà algun que encara s'aixecarà ara. Ara és quan s'aixecarà. Déu-n'hi-do els de Manresa. És un dels de Manresa. No, però és veritat que a mi és a dir, jo crec que Dembélé al Barça hi ha aquest component de dir, hòstia, el nano va arribar allà amb 18-19 anys, amb tots els seus amics, que no sabia ni on estava, i estava bastant perdut. I era un vestuari que no és el d'ara, és a dir, el vestuari del Barça aquells anys era difícil. Han canviat de lloc. Sí, però és veritat que era complicat, un vestuari ja veterà, un vestuari ja molt fet, que Dembélé no encaixava molt, i crec que també va tenir aquella mala sort al principi amb les lesions, no es deuria cuidar massa. Però és veritat que ja al final el Barça no es lesionava tant, i jo sempre he pensat que és un jugador que quan madurés i quan trobés l'espai podria rendir bé, perquè al final és un jugador que té molt de talent, però evidentment, ara que estava molt de moda pilota d'or per Dembélé, hem de veure què acaba passant, però a mi em sembla que és un jugador que ha trobat aquest espai al PSG, Luis Enrique és molt bon entrenador i ell s'ha sentit líder, que jo crec que aquí al Barça ell mai va sentir que el projecte podia ser-ho, i quan Xavi li va donar una mica, diríem, aquest espai, al final jo crec que ell va veure que allà a París podia ser més feliç, però evidentment jo crec que pel Barça ha sigut un win-win, perquè al final ha aparegut Lamine Yamal, i amb Dembélé, si hagués renovat, hagués sigut més complicat, que Lamine hagués acabat arribant, però no sabríem quan ni com, perquè al final amb Dembélé i Rafinha, si no et vens algun dels dos, és difícil que puguis assentar-ne alguna a la banqueta. Demano l'opinió del segon expert. Quim, què penses tu sobre el tema? Jo penso que jo volia fer un podcast cultural i estem fent un podcast de futbol i està bé. Després n'heu de passem a la bibliografia tot això, totes aquestes dades. Peus de pàgina. Sí. De cop, seguim. Albert, de cop han sortit un grup de xavalillos que juguen mentre estudien per la Sele i li diuen bro a Sir Juan Chiflic.
Tu seguies aquesta penya des de fa anys, perquè tu el que és el futbol formatiu et mola molt. Quins jugadors dels que han sortit ara, o sigui, d'aquesta última fornada, ja els havies detectat? Home, veure'ls, clar, els havia vist a tots. És veritat que hi ha jugadors que, diríem, es criden una mica sols, que són el nom de Lamin, de Covarsí, que sempre, sobretot Lamin, al final tothom que l'havia vist sabia que era un futbolista que arribaria, i amb Covarsí sí que és veritat que sorprèn més el tempo d'arribar tan ràpid, però també és evident que era un jugador marcat. Llavors hi ha el nom de futbolistes com Casador, que han estat més treballats, que mai han estat promocionats, que han anat amb les inferiors de la selecció espanyola i que per tant tenen menys, en aquest sentit, una miqueta menys de mirada, però que tenen l'oportunitat i que demostra que moltes vegades el més important és tenir l'espai i la confiança d'algú per arribar, perquè Casador, si hagués continuat Xavi, hagués acabat cedit i probablement ja no hagués tornat mai més al Barça, perquè quan surt cedit és molt complicat, si no destaques moltíssim, no ets un jugador marcat, el poder tornar. I has de necessitar aquesta confiança de Flick, que jo crec que va fer un treball brutal de camp, de saber quins jugadors hi havia, i s'ha de dir que per sota de tots aquests jo crec que venen fornades molt bones de futbolistes i que el Barça haurà de prendre decisions amb qui es queda, qui no, perquè al mig del camp sobretot no hi cabran tots. Perquè, o sigui, abans ho parlàvem també fora de càmeres, però tu qui creus que és el factor diferencial de la Masia per convertir-se com, no sé, en el millor puesto de futbol formatiu del món, segurament? Per mi, sobretot, és que a Catalunya hi ha molt de nivell de futbol, hi ha molta cultura esportiva, i per tant fa que hi hagin equips i sobretot doncs, pedreres que tenen molt de nivell, que no són dels grans clubs, Cornellà, Adam, etc. Doncs sempre han treballat històricament molt bé, que el Barça té aquesta marca, aquest poder per captar ja des de molt petits, que quan ajuntes a nanos de molt petits en un mateix equip el seu nivell exponencialment va millorant, perquè Covarsí ha estat tota la seva vida defensant a Lamine Yamal, Eric Garcia defensava Ansu, a Kubo, etc. I per tant això fa que tots siguin millors i hi ha un component molt competitiu en el futbol. Hi ha molts tornejos, hi ha moltíssimes... per tant, és a dir, per exemple, jo me'n recordo parlar amb un entrenador d'Extremadura i em deia és que aquí no hi ha tornejos. Sí. Clar, poca cosa hi havia, i el nano que era bo doncs es quedava allà i anava fent. I amb 16 anys potser venia, no ho sé, el Betis, el fitxava, però clar, fins als 16 anys no ha estat molt exigit. No? I en canvi aquí doncs, hi ha 8-9 anys que també hi ha la cara al revers fosc d'això, no? De dir, ostres, tan joves també, però bueno, una mica el que passa al Barça. Tenir nens soldat que treballin per tu és important, no? Què hi farem, no? És explotació infantil, això, o no? Home, bueno, sí, exacte. I clar, llavors que em pensem dels que estan tot el dia mirant, no? Clar, depèn de com ho digui. La gent que, si pensem a dir que el Quim, ostres, que jo vinc de mirar 5 partits de nens, i hòstia, xoca una mica, no? Ell s'ho mira, però tu t'ho mires i t'apaguen. Llavors, aquí... bueno, hi ha una diferència. Saps? Aquí té bastant més mèrit el teu, jo crec. El seu és més absurd. Bueno, no, al revés. Té més mèrit el meu, que m'ho miro gratis. Joder. Sí, totalment. Molt bé. Llavors, ja per última pregunta d'aquesta part. Última cosa i passem al jogo. Al jogo bonito, que serà molt rapidet. No et preocupis, perquè sabem que tens el cotxe aparcat en zona blava. Doble fila. Doble fila. Hòstia, no t'ha vingut la grua? M'ha arribat un missatge. A tu t'han preguntat segurament durant aquests últims mesos moltes vegades què és el que ha fet bé Juanchi Flick aquesta temporada. Però què és el que ha de fer bé ara? Ens ha de fer por aquest equipillo de llegendes que s'està muntant al Madrid ara mateix? Perquè és com si juguessin al puto FIFA en modo carrera, aquesta gent, no sé què passa. Sí, jo crec que és el tema de la gestió de Flick ha sigut brutal, de com ha sabut portar i entendre el que és el Barça i el que són un grup que realment és superdivers, perquè hi ha jugadors molt joves, jugadors molt veterans, que sembla que hi ha com Íñigo Martínez, que ja estaven per una altra cosa, i ha sabut trobar molt bé, tocar la tecla perquè tot sonés com havia de sonar. Jo crec que aquest segon any el Barça té millor plantilla perquè al final els jugadors bons tenen un any més i són molt joves i per tant tenen aquest punt d'expertesa més, i perquè al final també Flick podrà treballar a la pretemporada. L'any passat amb Eurocopa, Copa Amèrica no va poder tenir l'equip i ara doncs, tindrà una bona pretemporada. Jo crec que és senzillament que el que se li ha d'exigir aquest Barça és que pugui tornar a repetir el nivell de joc, més enllà dels resultats, que això doncs, ho marcarà no només al nivell del Barça, sinó al nivell dels rivals que tingui, però sí que jo crec que el Barça ha de ser un equip que pugui jugar igual i fins i tot dominar una mica més alguns escenaris de partit que potser per la joventut, com a la Champions, doncs va faltar, no? Aquest punt de saber controlar els minuts finals, perquè allà és quan jo crec que el Barça se li va escapar perquè va ser superior realment a l'Inter. Doncs, si et sembla, després de recuperar aquest trauma que feia temps que no hi pensava, de fet ho vam veure junts. Ostres, però bueno. No torneu a mirar junts. Quan? Quin? No hi era. Jo no hi era. No hi era. En qualsevol cas, entrem a la següent seccioneta. Aviam, ara què hi ha?
A veure. Quins nervis. Som-hi! Albert, ara vull que facis com una mica de posar-te als peus d'un personatge reconegut. D'aquí? I aquest personatge és ni més ni menys que Don Xavi Alonso. T'hi veus en cor? Xavi Alonso és com una barreja entre el nom d'un futbolista i el nom d'un futbolista. Arribes al teu primer dia a Valdebebas i estàs com saludant a tothom, perquè és un tio supereducat i tal. I arribes a la zona del gimnàs i el primer que et trobes és Don Daniel Carvajal, que està fent exercicis de rehabilitació mentre escolta a tota hòstia un caset de chistes de l'Arevalo, que es diu Humor para los españoles de bien, chistes de catalanes y chistes de mariquitas. Et diu, oye, mister, bienvenido, ¿quieres escuchar un chistecito? Què respons? Home, sent el primer dia, havent compartit vestuari amb Carvajal, jo allà has d'entrar-hi, de ple. Sí, Tanto Daniel, o claro que sí, Daniel, Escoltem a Don Carvajal, no sé com se li diu al vestuari. Per la gràcia de Dios. Sí, alguna cosa, no? crec Has de que mimetitzar amb el personatge. Jo crec que se li diu el caudillo, però bueno. Total, que el paio... Tenim aquí el xistet. Tu diràs que sí, no, digues? Sí, tant. Pues et diu, están Jordi Pujol y Felipe González en una reunión oficial entre presidentes. A esto que Pujol se tira una pequeña ventosidad, o sea, un pedo. Felipe pregunta, oye Jordi, ¿ya has tirado un pedo? A lo que Jordi responde, tirar, yo no tiro nada, que me habrá caído. Vale. Has rigut, si no haguessis rigut, Carvajal t'hauria com separat el cap del cos amb els seus bíceps. Per tant, Millor riure. ho has fet bé, ho has fet bé, molt bé. T'estàs calçant el look de bambes amb pantalons llargs, aquell com mític, de bambes amb mitjons llargs, mític com de papa, de papa que entrena els dimecres, i de cop t'arriba un àudio d'un vell conegut, que és el següent. A veure. Hola Xavi, felicidades por tu primer día, ¿no? Me acuerdo del mío, estaba tan nervioso que comí un paquete de chicle senza masticar. Y tuve una retención en medio del campo importante, ¿no? Una retención intestinal. Estuve toda la primera vuelta sin cagar. Al final me lo descarcha el doctor Calypso con una manguera de agua a presión. Bueno, en fin, quería decirte, no sé si te lo comentó Presi Floren, pero per una cláusula de contrato, esta temporada tiene que salir o Vinicius o Mbappé. Tu decides, uno dei due. Vale, Abbraccio. Gràcies, Carlo. Era un àudio que t'havia enviat Don Carlo Ancelotti, entenc que ho has entès. No t'ha fet molta L'inici gràcia. era barbària, Sí, l'inici. Va ser barbària. Però la pregunta que et feia Ancelotti era, bàsicament, si haguessis de fer fora... Bueno, has de fer fora a un dels dos jugadors, que són Vinícius o Mbappé. Quin fas fora? Jo Mbappé. Mbappé, per què? Perquè Vinícius, el Madrid ja ha guanyat, perquè jo crec que el madridisme se sent més representat pel que és Vinícius que no Mbappé, que ha estat molts anys que no amb aquesta estira i arronsa, i per tant hi ha un jugador que ja ha guanyat el meu club, sí. Me'l quedo abans que un que no ho ha fet. No fagim res més aquí, Això és una cosa molt polèmica, tu saps. Sí, però... No passa res. Ei, endavant. Els seguidors de Barbària o Barbària no hi ha cap canvi de futbol, per tant no passa res. Si ningú als comentaris no s'enfadarà ningú, menys al Madrid, suposo. No? Arden las redes. Arden les redes, no? Mar de dudes. Alberto Blaya, Albert La Haya. Xavi. A mig partidillo veus que ningú està pressionant una puta merda, que el Carreras, el flequillo li tapa la vista, que el Huixen està com traient-se un moc amb el dit índex i després l'observa com molta més estona del que s'hauria d'esperar, i que Carvajal està fent el ball dels 1000 Sieg Heils, que és com una repetició molt ràpida així de la salutació feixista a ritme de... És el ball dels 1000 Sieg Heils. No me'n recordava que feia tant riure això, quan ho feies. És la meva aportació en la secció, el ball dels 1000 Sieg Heils. Llavors tu et desesperes moltíssim i creus que has de fer com alguna cosa per motivar l'equip i transmetre-li el que tu vols que facin. Què fas? És una pregunta ABC, ¿vale? Tipus test, Per sort. en plan. Estava bastant perdut ara mateix les opcions, Vale. Opció A. Els hi dius que si entrenen bé els convidaràs a Disneyland París, com va fer Xavi Hernández, però de cop Asensio es posa molt nerviós i comença a dir ¿por qué dices eso? ¿Por qué Disneyland París? ¿Has visto algo en algún sitio? Solo dicen mentiras. B.
els hi fots una xapa motivacional seguida d'un vídeo d'Amadeo Llados, o Llados. Els expliques detalladament el que vols amb una pissarra i el radar de Hadelstadsbomba, però ningú t'entén perquè cap futbolista té una intel·ligència superior a la d'un bulldog educat pel mètode Montessori. Probablement, com que jo diria la C, perquè almenys faig alguna que m'interessa i si no entenen res, com que la resta tampoc veig que anessin més enllà, que es quedin igual. Llavors, ja em serveix. Com li explicaries a Carvajal que no ha de fer el ball dels Music Hiles? Com amb dades? Amb dades? No responguis això. Bueno, pots respondre-ho si ho tens clar, però... Ostres, amb dades és complicat, amb dades. Jo crec que hi ha altres formes, no? Puja a l'edifici de Sueps i llança't amb el cap cap avall. Probablement contractaria un madridista il·lustre de... Sí? Sí, potser Íñigo Errejón i Carvajal... Pensava que deies Íñigo Martínez, No, que fessin un podcast. Que fessin un podcast. I llavors seria una palanca que el Madrid podria activar per vendre-la. Vale, I tot això seria pel club. O la palanca que podrien activar perquè d'una puta vegada caigués la soga i Íñigo Martínez... Tirem endavant, pobre. M'he equivocat d'Íñigo. Ostres. Bueno, a l'acabar l'entrenament, el Florentino Pérez et ve a veure i et comenta... No sé imitar Florentino Pérez, ho hauré de fer jo, ¿vale? Però diu... Hola, Xavi, ¿cómo va con el dinero de la recalificación de unos terruchos de mierda convertidos en el Madrid Innovation District? Vamos a fichar a un niño de la Masía para cada línea. Defensa, medio y delantera. Puedes escoger tú. Escoge 3 niños de la cantera del Barcelona. Haig d'escollir, no? Home, sí, en principi. Si vols jugar, sí. Si no... Pensava que hi havia opció A, opció B... Et pots retirar del joc, si vols. Doncs de la defensa probablement firmaria Alan Guerra. Me l'apunto, espera un moment. Alan Guerra. Al mig del camp, amb aquest suposo vaig fer David Moreno. Sí, no? David Moreno, no sé qui és. Ostres, està baixant la cosa, Tu sí, Sí, i a la davantera em quedaria... Però aquests són del Barça. Òscar Gistau. Vale, sí. Aquest sí, no? Aquest sí. Aquest sí que... Aquest saps que és la meva Gistaueta, no? debilitat. Estàs allà. Estic a la Gistaueta. Noms de gent que anava amb Tulinsti i diuen... No me'n recordo molt bé qui era. Sí, no? Sí, ha hagut de pensar... Molt bé, tio. Vale. Doncs amb això acabem aquesta secció i de fet acabem pràcticament el programa. Ara farem una cosa... Que primer és despedir-nos com tal, perquè acabarem amb allò. I acabarem ja amb... Farem una cançó que ha escrit l'Edu. Jo tocaré la guitarra com a bon gilipolles hetero que toca la guitarra i de fer aquesta funció. Però abans d'això, dir que avui és l'últim capítol de la Barbàrie de la temporada. Si tot va bé, l'any que ve hi tornarem. Donar moltes gràcies a tu, Albert, per venir avui. Ha sigut molt xulo. Disculpeu. Moltes gràcies a Cala Panarra, que ens ha acollit tots aquests programes. Ens van llançant coses. Gràcies també a tots els tècnics i tècniques i persones que ens han donat un cop de mà durant aquests programes. No tenim ni idea del que estem fent, ens ho estem passant molt bé, esperem que us estigui agradant el que fem i... Pavo! I si al setembre tornem, doncs esperem que ens seguiu escoltant i tota la pesca. Moltes gràcies a tothom, com a tot l'equip tècnic. També, evidentment, donar les gràcies per aquesta temporada a, primer, Marc Tarrida, després al Dani Herrera, a la Aina Trafac, a qui venia després? El Rodri Lavinya, el Martí Sales, també, i, evidentment, finalment... I els 3 convidats de la setmana passada, que eren l'Anna Darby, era també l'Albit i l'Ignacio Cono, l'Himalaya, i per últim també l'Albert Blaya, que ha vingut avui aquí amb nosaltres. I doncs simplement ara farem el que fa tots els podcasts d'homes heteros que miren el Barça i tenen un micro, que és fer una cançoneta. Jo amb el mòbil, No sé si la coneixereu, però és una versió d'una cançó que ens agrada molt, que es diu Pla Quincanal, ¿vale? I aquesta cançó, en aquest cas, com que és una temàtica de futbol al programa d'avui, doncs és la cançó que anirà sobre el Jan Laporta. No t'ho podies tenir preparat, ho has de buscar ara, ja anem justets de temps. Per És que m'ho havia preparat però ho he tret després. Vale. D'acord, quan tu vulguis, Quim. Dormia el dia després de palmar
de 8 contra el Bayern, de Flick i escoltar que diu el Cruanyes que estem arruïnats. Surt el Barto i li dic desgraciat. Pujava el cafè i ens he recordat, fent voltes al camp agafats de les mans, les cares del Pep, el Messi i el Jan. Crec que eren de felicitat, crec que eren de felicitat. Aplaudiu, no? Quan el tio Sandro Escup està fora del Barça, tu ja entens el que cal. Passi-ho bé que t'esborres del mapa per perpetrar l'ombra un gran pla quinquenal. Llegeixo que el Messi ha fet un burofax. Amor, tinc cafè, vols que torri pa? No, cari, tinc l'estómac tancat. Crec que ara em vull suïcidar si el Leo decideix marxar. I fumo mirant els contractes passar. De Jong i Coutinho, Lenglet i Griezmann, penso en tu. Oh, què deus estar fent, Jan? Jo que mai he anat al Luz de Gas, jo que mai he anat al Luz de Gas. I diu així: el primer any faràs fora Messi i a mitja plantilla i no creurem en tu. El segon, tot i el gran fracàs europeu, la Lliga el Xavi se l'endú. Pel tercer guardes l'antologia d'insults al Pelopo i ho veiem tot cru. Però pel quart Hansi Flick torna a fer gran aquest nostre club. Pel cinquè acabaràs al Camp Nou i amb Lamine farem brillar aquest escut. Trauràs pit ensenyant la corbata i llavors ell soci dependrà de tu. Sí, soci dependrà de tu. I com diu, tornem? Pel cinquè acabaràs al Camp Nou i amb Lamine farem brillar aquest escut. Trauràs pit ensenyant la corbata i llavors ell soci dependrà de tu. Sí, soci dependrà de tu. Sí, soci dependrà de tu. Visca el Barça i visca Barbàrie, Barbàrie! Merci, fins al setembre, ens veiem. Temón, Temón, està molt bé, tio. No, prou.